En temps de crisi, les famílies intenten prendre totes les mesures possibles per intentar reduir costos. Llogar pel·lícules als videoclubs en lloc d'anar al cinema, o fer més ús de la biblioteca en lloc de comprar els llibres. Les bibliotecàries de Cardedeu han notat un augment en el nombre de préstecs. Sí que hem trobat en el primer trimestre de l'any, tot i que és de mal mesurar, perquè l'any passat hi va haver el trasllat de la biblioteca i, per tant, també hi ha un canvi d'hàbits de les persones amb l'ús de la biblioteca. Però, per exemple, el primer trimestre, comparant el primer trimestre de l'any 2008 amb el de 2009, es manté bastant igualat el nombre d'usuaris que han entrat a la biblioteca, però, en canvi, el nombre de préstecs supera amb 1.200 préstecs més. Llavors, la sensació que tenim, i dic tenim perquè n'he parlat amb moltes companyes meves de biblioteques de la comarca, és que sí, que realment s'està utilitzant molt més els serveis de biblioteca, perquè es donen serveis d'internet, de wifi, i és una eina molt utilitzada i molt necessitada. Més concretament, les visites del primer trimestre del 2008 van ser unes 8.000, però aquest any, tot i costar-s'hi també, han baixat. Tot i que s'ha de tenir en compte que el nombre de préstecs ha augmentat notablement. Si el primer trimestre l'any passat n'hi va haver unes 8.000, el 2009 hi ha hagut una pujada considerable de fins a 9.000 préstecs. Els nous carnets, en canvi, aquest any van caure fins a menys de 200. L'any passat n'hi van haver més. En general, no hi ha hagut tanta gent que hagi fet ús d'aquest equipament municipal, però sí que qui l'ha utilitzat ha fet més préstecs.